Em dic Elvira Fèlix, tinc 82 anys, anant cap als 83, soc tranquil·la, més aviat alegre, m'ha agradat molt la festa, he viscut força, tinc una filla i un fill, tinc 2 nets i tinc 2 bisnets. I estic molt contenta amb la meva vida tal com la tinc actualment. He viscut fins als 52 anys a Barcelona, després me'n vaig anar cap al poble i vaig estar-hi 20 anys, vaig retornar a Barcelona l'any 94 i des del 18 que estic a Santa Perpètua. I per què va venir a Santa Perpètua a viure? Buscava un lloc que no tingués que pujar escales, que tingués un lloc per poder estendre la roba, que és molt important per mi, i vaig trobar un pis en condicions, petitó, però a la mar de bé, perquè a més tinc poca feina i cada dia tinc menys ganes de treballar. Com és un dia de l'Elvira? Doncs mira, depèn. Saps què passa? Que dormo força malament. Llavors, depèn de com he dormit, em desperto més o menys d'hora. Si tinc sort, em desperto a les 9. Em dutxo, esmorzo i al dematí normalment estic a casa. I a la tarda és quan faig les activitats que m'he buscat per fer, per estar ocupada. El dilluns a la tarda vaig a ensaig de teatre. El dimarts vaig a pintura de roba, pinto amb roba. El dimecres vaig a jugar al rumi. El dijous al dematí faig una altra activitat que en diuen al laboratori, és de l'EMA, que fem més aviat tonteries, però que passem molt bé i ens divertim molt. Tots som amb gent de més de 65 anys, que jo fa dies que els he passat. I el divendres torno a pintura. Avorrida no ho està? No. A més, tinc feina, sempre tinc feina per cosir. Amb el que faig de pintura, faig bosses, faig de tot. I faig molt reciclatge de roba, o sigui, de texans, molt reciclatge, de moltes maneres. És una persona creativa? Més aviat sí, m'invento coses. A vegades estan més bé, a vegades no ho són tant, i després també refaig la roba dels meus fills quan tenen alguna cosa que se'ls espatlla. Mama, la cremallera, mama, això altre, mira que se m'ha estripat, doncs porta-m'ho. I sempre els hi faig. Vaig començar a cosir quan vaig venir del poble. Allà vaig trobar una gent molt amable, unes amigues molt amables, i em van ensenyar a cosir màquina, que jo no en sabia. En principi jo m'havia separat. Llavors tenia 52 anys i no tenia facilitat per trobar feina. Havia treballat sempre en oficina, havia sigut secretària de direcció. Vaig fer diverses coses. Vaig estar en un hotel durant els Jocs Olímpics. Vaig estar en una residència d'avis 1 any i mig. I al mateix temps hi va haver-hi un cosí meu del poble, un nebot del meu pare, diguéssim, que era solter i estava malalt i tenia la mare malalta. I em van oferir si volia anar a cuidar-los. I va ser per mi una sortida. I per això me'n vaig anar al poble, que és a Binefa, és província d'Osca, però està més tocant a Lleida. I llavors hi vaig estar 20 anys. Els primers 3 mesos tremendos. Havia estat tota la vida a Barcelona, estava acostumada a un ritme de vida important, però al trencar-se això, la cosa va ser diferent. I vaig tindre que espavilar-me per trobar feina i no en trobava. I per això vaig marxar. I com estava vostè a nivell... Jo fatal, primer fatal, molt malament. Però com que considerava que no tenia cap culpa del que havia passat, doncs vaig dir a mi no m'enfonsa ningú. I no em van enfonsar. Afortunadament vaig sortir.
És una persona valenta i forta? Sí, força. Soc petita i poca cosa, però, bueno, ara soc poca cosa, no soc poca cosa, estic una mica massa grossa, però soc forta, sí. Els primers 3 mesos no sabia jo si ho aguantaria, però després em vaig superar i com que els meus fills de tant en tant també venien i em venien a veure i em donaven ànims, doncs vaig continuar. Suposo que m'ha fet més forta. I en algun moment va sentir-se sola? No, sola no m'he sentit mai. I ara visc sola, però tampoc no em sento sola. Afortunadament no m'hi sento. I jo llavors vaig venir a Barcelona més que res perquè tenia enyorança de parlar català. Ho trobava a faltar. Tenia una espineta. I llavors el primer que vaig fer al tornar a Barcelona, a casa del meu fill, al Poble Nou, vaig buscar una escola per aprendre català i vaig anar a fer els cursos de català. Com és vostè com a àvia? Bueno, com a àvia, van ser uns anys que vaig estar fora i no vaig poder tenir els meus nets tot el temps que volia, perquè la meva filla es va pujar sense mi, diguéssim. Però ells ho han acceptat molt bé i com que varien els estius també, ens trobàvem sempre molt sovint. I llavors, i ara el ser besàvia em fa molta il·lusió i molta gràcia. I en tenim ara un d'un any i mig, que és graciosíssim, i aquest any he après a dir-hi els noms de tots. I ens fa molta gràcia perquè tots, a mi em diu Elvira, jo sóc l'Elvira, el meu nom d'Elvira, no? I a tots ens diu el nom, i per Nadal ens ha fet aquesta gracieta. Què és per vostè la llibertat? El poder fer el que em doni la gana, totalment. I és una de les coses que més admiro, el fer el que em sembla quan vull. Sí que ho trobo a faltar, que no puc ballar, perquè em canso molt. He ballat molt, m'ha agradat molt la música, he ballat pas doble, tango, tota la música de la meva època, inclús després d'haver-me separat i tot això, vaig estar en un club de separats a Barcelona i anava molt a ballar i m'agradava molt. I després he ballat molt també, però ara no puc ballar perquè per la festa major i per alguna festa que vaig, vull ballar una sardana i només en puc ballar una, ja no en puc ballar més perquè em canso. Hi ha 3 coses que no he fet. Aprendre a nedar, anar amb bicicleta, que tampoc no n'hi he après. I després l'inglès, que l'inglès n'he fet molts cursos i poc més de l'IES i els dies de la setmana, pràcticament no sé res més. Soc emprenedora i no tinc por de fer coses, vull dir, les puc fer més bé o més malament, però m'atreveixo en moltes coses. He conduït fins fa un parell d'anys, vull dir, totes les coses que m'he proposat les he fet, menys l'inglès que el tinc aquí, que si faig alguna cosa m'agrada poder-ho fer, i si no ja no començo. És molt perfeccionista o exigent, potser? A mi mateixa sí. Però quan ha arribat m'ha dit, jo sóc puntual, m'agrada arribar puntual. Sí, això sí, la puntualitat és un dels meus defectes. Ho troba un defecte? Bueno, actualment sí, perquè la gent, tothom va com li dona la gana i no pots creure mai en ningú quan et diuen et trobem a tal hora. I a aquella hora, ni al cap de mitja hora tampoc no hi són. Quin creu que és el llegat que està deixant a la seva família, als seus veïns? Només que es recordin de mi i que sàpiguen que he sigut una àvia, una mare, i que hi he estat per ells, el que m'han demanat. Si hagués de triar una cançó que li agradi molt? Mira, jo tinc escollit, però si algun dia, el dia que falti, hi ha possibilitats que hi hagi un respons o el que sigui, doncs m'agrada molt el coro dels esclaus del Nabucco. Doncs, Elvira, ara toca fer un petit joc. Ha d'escoltar una cançó que ha triat la persona que entrevistem al proper capítol. Amb només la música s'ha d'imaginar com és aquesta persona.
Pues una persona més aviat que li agrada la música, i li agrada la salsa i que es mou força bé. No ho sé, a partir de 50 anys qualsevol pot ballar bé, Vull dir, de la nostra època, així com la gent jove, perdoneu-me els que sou joves, teniu un tipus de música que més aviat fa mal de cap, amb aquesta és per ballar i per distreure's. Doncs Elvira, hem arribat al final de l'entrevista. Ha estat un plaer, gràcies per obrir-nos la porta a la seva vida. Molt bé. I espero que hagi estat a gust. Estupendament, hi estan molt bé. Moltes gràcies.